Hola, bona tarda a tothom. Mireu, avui la fada del sol us explicarà un conte. A veure, potser que no el sabeu tant, però jo us l'explicaré poquet a poquet i a veure si ho aneu sabent. Hi havia una vegada una nena molt guapa. Ja ho heu adivinat. Sí, és la Blancaneus. És el conte de la Blancaneus i els 7 nans. La Blancaneus vivia amb el seu pare i la seva mare feia molts anys que no la tenia, la Blancaneus. Un dia el seu pare li va dir: Blancaneus, he conegut a una princesa molt bonica i m'agradaria que fos la teva madrastra. Mireu, ara us la presentaré. Mira, era una princesa d'un país molt llunyà que es va enamorar del pare de la Blancaneus. La Blancaneus va dir: bueno, pare, així tindrem companyia. I es van casar. La Blancaneus, que era molt bona nena, feia moltes coses per agradar a la princesa. Però resulta que un dia la princesa, sabeu què va fer? Ara us ho ensenyo. Va agafar un mirall i li va preguntar al mirall: mirall, mirallet, qui és la més bonica de tot l'indret? I el mirall li va contestar: princesa, és la Blancaneus. La princesa, que es va enfadar moltíssim perquè ella volia ser la més bonica, li va dir amb el caçador que s'emportés a la Blancaneus cap a dintre del bosc i que no la deixés tornar mai més. Se'n van anar cap al bosc. Mentrestant, la Blancaneus, caminant pel bosc, va arribar a casa dels 7 nans, que vivien en una caseta molt mona i molt petitona al bosc. Quan va arribar, els nans li van dir: oh, qui ets tu tan bonica, Blancaneus? La Blancaneus diu: jo he hagut de marxar de casa meva perquè la meva madrastra, la princesa, no m'estima. Oh, doncs et pots quedar a viure amb nosaltres, si vols. De veritat? Oh, jo ho rentaré, faré el menjar. Sí, em deixeu quedar? Ai, que bé! I la Blancaneus i els 7 nans van viure molt feliços, molt de temps. Però, és clar, els 7 nans marxaven a treballar. I mentre eren a treballar un dia, va passar: ui, qui deu ser aquesta? Era la princesa, la madrastra, disfressada de iaia. I va arribar a casa dels 7 nans i truca a la porta. Pom, pom! La Blancaneus surt i diu: qui hi ha? Sóc una velleta que et vinc a portar una poma. Mireu, dins d'aquest cistellet que portava aquesta bruixa, hi havia, mireu,
Mireu quina poma més vermella i més bonica. I la princesa disfressada li diu: té, filleta, té, jo et regalo aquesta poma perquè és molt bona, molt vermella i molt bona i molt fresqueta. La Blancaneus diu: ah, doncs moltes gràcies, però jo no tinc diners per pagar-te. És igual, jo te la regalo, però fes una mossegada. Amb aquestes, que la Blancaneus va agafar la poma, li va fer una mossegada. I la Blancaneus, sabeu què va passar? Que va caure a terra, perquè aquella poma estava enverenada. I la princesa, que era molt dolenta, diu: ah! Ja ho he aconseguit! Així que va arribar a la casa, va agafar el mirall i la princesa pregunta al mirall: mirall, mirallet, qui és la més bonica de tot l'indret? Llavors el mirall li diu: ara sí, princesa, ara ets la més bonica de tot l'indret. Ah, que estic contenta! Amb aquestes, que els nans tornaven de treballar al bosc, tallaven arbres per fer fusta, per encendre el foc, i sabeu quina cançó cantaven? A veure si m'ajudeu. Ai bo, ai bo, a casa descansar. Ai bo, ai bo, ai bo, ai bo, ai bo, ai bo. Així que anaven arribant a casa, cridaven a la Blancaneus: Blancaneus, Blancaneus, que no ens vens a rebre? I no contestava ningú. Arriben, entren a casa i es troben a la Blancaneus estirada al terra. Els nans diu: què deu haver passat? Què deu haver passat? Si era com la nostra mare, la Blancaneus. I es van abraçar la Blancaneus plorant, molt tristos, molt tristos. Amb aquestes, que arriba un príncep molt guapo i diu: què us passa, nans, que ploreu d'aquesta manera? Els nans: és que estem molt tristos, príncep, no sabem què ha passat, però teníem a la Blancaneus que ens feia companyia, hem arribat i l'hem trobada aquí a terra estirada. Príncep s'acosta a la Blancaneus, la veu a terra estirada i li diu: oh, sí que és bonica aquesta noia. Oh, que em deixeu fer-li un petó, nans? Els nans: sí, príncep, sí, estem tan tristos, tan tristos. El príncep s'acosta a la Blancaneus, l'agafa, l'aixeca per abraçar-la. Ah! La Blancaneus torna a estar bé. Sabeu per què? Perquè aquella poma que s'havia menjat li havia quedat al coll, no se l'havia empassada. I a l'abraçar-la el príncep, la Blancaneus va tornar a estar bé. I aleshores el príncep es va abraçar amb la Blancaneus, amb els nans. I a partir d'aquell dia varen viure molt feliços.
amb un palau molt bonic que tenia el príncep. I d'aquella princesa bruixota que volia enganyar a la Blancaneus, no se'n va saber mai més res, mai! I vet aquí un gos, i vet aquí un gat, aquest conte s'ha acabat. I van ser molt i molt feliços. I la fada Sol us desitja molta salut per tots.